Dilluns els explicàvem els resultats d'un informe de Càritas que assegurava que 2 de cada 3 famílies ateses per l'entitat viuen amb uns ingressos inferiors a un salari mínim interprofessional. Avui volem fixar-nos en un d'aquests casos, el de l'Aisetu, una mare soltera que cobra el sou mínim i que amb ell ha de mantenir a 5 persones. L'Aisetu té 25 anys, és mare soltera de 2 filles i és una de les usuàries dels serveis de Càritas diocesana de Girona. A través dels seus programes d'inserció laboral va poder formar-se i entrar al mercat laboral, però les complicacions van arribar quan va començar a buscar pis. He portat molt de temps buscant pis i les immobiliàries, tenim moltes complicacions amb les immobiliàries. Clar, el fet de ser negra o marroquina ja et descarten de la llista. Et descarten de la llista completament. I el fet de ser negra o marroquina i mare soltera, més. Després de moltes traves, l'Aisetu ha pogut trobar un pis gràcies a un conegut, on viu amb les seves 2 filles, la seva germana i el fill d'ella. Treballa en una bugaderia on cobra el salari mínim i aquest és l'únic ingrés de tot el nucli familiar. Però per sostenir a 5 persones, amb 1.000 euros no n'hi ha prou. Els salaris són salaris mínims i amb el salari mínim, vulguis o no, pensant-ho, no arribes. No arribo, vaig molt justa, molt justa. Em dona per pagar el lloguer i algunes coses de les nenes i el menjar. La prioritat és pagar el lloguer i comprar menjar. Després tot l'altre. El cas de l'Aisetu no és únic. De les famílies ateses per Càritas, una de cada 3 viu amb ingressos d'entre 450 i 1.000 euros, una inseguretat econòmica que fa que hagin de viure dia a dia.